Sota el títol Tercera persona del femení, parlem-ne, moderat per la Núria Emeric i amb l'assistència d'un públic heterogeni, va començar a la sala de les columnes de l'Ajuntament la taula rodona, amb la participació de la Lluïsa Uller, jubilada i mestressa de casa, l'Assumpta Montellà, escriptora i historiadora, la Laura Coll, metgessa, la Sònia Reus, empresària, en Joaquim Om, exalcalde de la vila, i en Joan Isidre Badell, professor de la Universitat de Vic. Portem 12 anys del segle XXI i hi ha coses que no han canviat gaire. D'altres, afortunadament, sí. Pel fet de ser dona, encara es cobra un sou més baix, tot i fer la mateixa feina que els homes. També segueixen sent les dones qui més hores dedica a la llar i a la família. Els fills encara condicionen més la carrera de les dones que la dels homes. Les dificultats per conciliar satisfactòriament maternitat i feina estan al darrere de moltes desigualtats que pateixen les dones en l'àmbit laboral. El cost personal d'ascendir és massa alt i moltes hi renuncien. Els homes tenen més contractes estables que les dones i el sou mitjà anual d'elles és un 22% inferior, tot i que són elles les que obtenen més bones qualificacions a la universitat. A més, les dones han de treballar gairebé 2 mesos més a l'any que els homes per guanyar el mateix. Fins i tot, amb nivells educatius idèntics, tenen sous inferiors. Tot i que ara ja són majoria a la universitat i a camps tradicionalment masculins com la medicina. Tot i que sembla ser que la principal causa de la discriminació de la dona no és per ser dona, sinó per ser mare. Trobo que el que hem d'aprendre és a conviure d'una manera senzilla i natural, que és com crec que pel que estem en aquest món. Mai faré un pols amb un home per veure qui guanya, perquè no és aquest el meu desig. El meu desig seria una harmonia. No estem en igualtat de condicions amb la dona a l'hora de fer les feines de casa. Jo, com a home, ho assumeixo i ho dic públicament. Si segurament a casa la relació està 70-30 i potser sóc generós, però és que fa 2 generacions era 100% zero. T'ho poso una mica difícil. Hi ha persones, per exemple, que jo sóc ambiciosa professionalment, no assumeixo càrrecs de responsabilitat, però ara com ho fas, no? Perquè també tinc ganes de poder cuidar la meva criatura i no als 4 mesos tornar i enxufar-la a la meva mare, que és el que té moltes ganes de cuidar aquesta cosa, aquest nen que vindrà, no? No ho veig gaire ben solucionat. A la luz de la risa de les mujeres és el nom del concert que Rosa Zaragoza va oferir divendres commemorant el Dia de la Dona. Abans del concert es va llegir el manifest del Dia Internacional de la Dona Treballadora. Rosa Zaragoza, que va començar la seva vida professional com a cantant el 1986 amb només 5 cançons, ha arribat a cantar per tot el món i ha dirigit els festivals internacionals de músiques mítiques de Barcelona i València el 2000 i 2001. La cantant ja va venir a Cardedeu l'any 2003 dins el Festival de Música de Cardedeu. En aquest nou àlbum de la dona treballadora explica els sentiments de la dona a través del cos, l'ànima, la sexualitat, entre d'altres. Es tracta d'un espectacle des d'un punt de vista positiu, optimista i molt profund, i no es basa en una sola temàtica musical. Té una àmplia diversitat d'influències musicals com les rumbes, bruixeries, caribenyes, entre d'altres.